Què hi fan aquí, tota aquesta gent amb llanternes? Què exploren? Miren? Es miren? Es troben? S'han reconegut per fi? O no s'hi veuen? Si no s'hi veuen, què fan? Què presencien? Què conjuminen? Què esperen? Qui els espera? Per què es desesperen d'esperar? O riuen? I és tota aquesta gent, tota la gent, tota la meva gent, amb llanternes preguntant, quina pregunta toca fer? Tota la gent parlant, la llum amb nansa, tota aquesta gent que parlen i irradien. I què fan? Quina festa celebren? Què perdonen? De què són perdonats? O bé somien? O purguen? Ciren, topen, cauen, s'alcen i tornen a topar i a alçar-se i a topar i a irar-se. I què purguen? Què creuen? En què creuen? Què es creuen? Per què creuen? On creuen? Qui se'ls creu? I qui són? O no són res? O bé caminen, simplement? Caminen, simplement. Caminen.